Benvinguts i benvingudes al canal. Sí, ho sé, fa temps que no penjo cap vídeo. Primer de tot, us vull demanar disculpes per haver-vos tingut una mica abandonats i abandonades, però té una explicació. Des del setembre que sóc fora de casa. Estic fent una estada a Bèlgica, vivint a fora per primera vegada, estudiant i vivint un munt d'experiències noves. I de fet, estic preparant un supervídeo sobre aquests 5 mesos fora de casa. Com està sent l'experiència, què estic fent, anècdotes... Tot això arribarà més endavant al canal. Abans d'aquest vídeo més personal, avui volia tornar a l'estil clàssic del canal. Com sabeu, aquí parlem de cinema, sèries de televisió, animació i, de vegades, videojocs. I si recordeu, fa uns mesos vaig penjar un vídeo sobre les meves sagues cinematogràfiques preferides. Doncs avui us porto una cosa semblant, amb un gir una mica diferent. Avui us parlaré dels meus 10 mons de fantasia preferits i els ordenaré segons les ganes que tinc de viure-hi, començant pel món on menys m'agradaria viure i acabarem amb aquell on, si pogués, em mudaria demà mateix. Interessant, oi? Doncs comencem. En el número 10 tenim l'univers de Pirates del Carib. És un món ambientat en l'època daurada de la pirateria. Tenim vaixells, illes tropicals, ports bruts, però amb encant, tresors amagats i personatges supercarismàtics com en Jack Sparrow, l'Elizabeth Swann o Will Turner. A més, són pel·lícules que a mi, personalment, em transporten a la meva infància, perquè les vaig veure moltes vegades de petit i de no tan petit. També m'agrada molt el toc de fantasia fosca, tripulacions maleïdes, monstres marins, vaixells espectrals... Tot això li dona un punt molt especial, però aquí ve el problema. Tot i aquests elements fantàstics, és un univers que, d'alguna manera, està molt lligat al nostre món real. És una recreació exagerada, però al final parla de pirateria, colònies, imperis i violències que han existit de veritat. I clar, com a lloc per viure-hi... això fa que se'm faci massa dur i massa perillós. Per això, tot i que m'encanta com a saga de pel·lícules, per viure-hi és on menys ganes tindria d'anar. I per això es queda en el número 10. En el número 9 tenim el món de Twilight. Aquí passa una mica el mateix. És un món molt realista, situat en una zona concreta dels Estats Units, a Forks, amb boscos, pobles petits, instituts... Tot molt reconeixible. La diferència és que aquí, sí, hi ha elements clarament fantàstics, vampirs, homes llops i, evidentment, adolescents amb les hormones disparades i moltíssim drama. Reconec que és un món que té el seu encant. Els paisatges són preciosos, plens de boscos i boira, un clima plujós que potser per a molta gent és depriment, però a mi m'agrada força, té un punt molt cinematogràfic. Ara bé, com a lloc per viure-hi, ja no em fa tanta gràcia. Siguis humà, vampir o licàntrop, sempre hi ha un punt de tensió. Has d'amagar secrets, vigilar què fas, amb qui parles, què expliques, perquè en qualsevol moment pot acabar al mig d'un conflicte entre clans o ser víctima d'alguna venjança sobrenatural. En resum, és un món interessant de mirar des de fora, però no m'hi veig vivint tranquil. Per això es queda en el número 9. En el número 8 tenim possiblement el món més estrany de tota la llista, el regne d'Hora d'Aventures. Aquest és un món on pots trobar éssers fets de llaminadures, núvols amb personalitat pròpia, gossos màgics elàstics, vampirs, dimonis, unicorns mitjans de Sant Martí... És un autèntic caos meravellós. Visualment és xulíssim, molt colorit, molt creatiu, com a espectador és un plaer. Però si ho mires com a lloc on viure-hi, la cosa canvia. En el fons, és un món post-apocalíptic, que ha sobreviscut a una gran guerra, i sempre tens la sensació que en qualsevol moment pot despertar alguna entitat ancestral o maligna que amenaci de destruir-ho tot. La part bona és que sempre pots comptar amb Finn i en Jake, aquest nen i aquest gos màgic, que d'una manera o altra acaben salvant el dia. És un món fascinant, però crec que viure-hi seria com estar en un somni estrany permanent.
Divertit una estona, esgostador a llarg termini. Per això es queda en el número 8. En el número 7 tenim un dels mons més hostils i més foscos de tota la llista, el món d'Attack on Titan. Aquí el perill ve de tot arreu. Per una banda, tens els titans, humans gegants de més de 5 metres i molt més, que et poden devorar en segons. Per l'altra banda, tens exèrcits superavançats disposats a arrasar pobles sencers. I a sobre, hi ha el risc d'un genocidi a escala mundial, amb un exèrcit de titans enormes que ho poden destruir tot al seu pas. És un món on la por i la guerra formen part del dia a dia, on la gent viu tancada darrere de muralles i la sensació d'amenaça és constant. Sí que és veritat que, amb molt entrenament i molta sort, podries acabar formant part del cos militar i lluitar per protegir la teva gent. Però això tampoc és garantia de res. El risc de morir és terriblement altíssim. Com a univers de ficció em sembla espectacular, però com a lloc per viure-hi seria l'últim de la fila. Tot i això, com que m'agrada molt la història, s'endú el número 7 del rànquing. En el número 6 tenim el món de Super Smash Bros. Brawl. Aquí, la idea és que conviuen personatges de molts universos diferents de Nintendo i d'altres sagues, tots reunits en un mateix món per, bàsicament, fotre's cops i lluitar sense parar. Hi ha una amenaça principal, un ésser misteriós molt poderós que vol obrir portals cap a una mena d'espai en blanc i convertir tots els habitants del món en trofeus a escala real. És a dir, et converteixes en una figura decorativa. D'una banda, podria ser interessant. Et podries unir als rebels i lluitar per salvar aquest món del caos. De l'altra, si no formes part d'aquests herois, probablement viuries allà sense acabar d'entendre mai què està passant, veient explosions i batalles per tot arreu. És un univers caòtic, però amb un punt molt de parc temàtic de videojocs. Potser no és l'indret més tranquil del món, però tampoc és el pitjor. Per això es queda en el número 6. Abans de seguir amb el top 5, una pregunta. D'aquests primers mons que hem vist, us atreviríeu a fer les maletes i viure en algun d'ells? Creieu que sobreviuríeu al món d'Attack on Titans? Si estiguéssiu al món de Twilight, què preferiríeu ser? Vampirs, licàntrops, humans? I al món de Pirates del Carib, us veieu més com a pirates o com a mariners de la marina? O com a gent de taverna tranquil·la? Deixeu-m'ho als comentaris, que tinc ganes de llegir les vostres respostes. I, si us està agradant el vídeo, subscriviu-vos al canal per més rànquings com aquests. Ara sí, seguim amb el top 5. En el número 5 tenim la galàxia de Star Wars. Segur que molts i moltes penseu com jo. A primera vista, aquest és un lloc on signaries per viure-hi. Una galàxia molt, però molt llunyana, plena de planetes habitables, espècies diferents, robots, intel·ligència artificial, cantines plenes de música i, esclar, naus espacials xulíssimes que creuen l'espai a tota velocitat. El gran problema és que, visquis en l'època que visquis, gairebé sempre tens algun tipus de conflicte polític o militar molt bèstia. Repúbliques en crisi, ordres de cavallers que volen imposar la seva visió, imperis que recorden els pitjors règims totalitaris del nostre món i moviments rebels que lluiten per la llibertat. Tu podries triar. Podries unir-te a les forces de l'ordre, a la resistència o passar-te directament al costat fosc i formar part del govern opressor. També podries intentar fer vida tranquil·la en un planeta més apartat, però els conflictes t'acaben arribant tard o d'hora. Jo personalment hi viuria, però amb una mica de por. Per això la galàxia de Star Wars es queda en el número 5. I en el número 4 tenim la Terra Mitjana del Senyor dels Anells. Tot i que a la vida real moltes localitzacions s'han rodat a Nova Zelanda, dins de la història és un món completament fantàstic, amb diferents races i pobles, humans, elfs, nans, hobbits i tot tipus de criatures fosques. És un món on, depenent d'on visquis, pots tenir una vida molt diferent. Si ets un hobbit de la comarca, vols viure bastant tranquil, menjant moltes vegades al dia, bevent cervesa i celebrant festes. Si ets humà de Gondor o de Rohan, o vius en una de les zones properes al conflicte, pots acabar al mig d'una guerra contra les forces del mal. I com a elf o nan, també tens les teves pròpies històries i batalles. El gran problema és que tot aquest món està amenaçat per un senyor fosc, que està recuperant poder i vol portar el terror arreu. Ara bé, també tens la part bona, tavernes, cançons, paisatges espectaculars, menjar contundent i l'oportunitat de sortir amb la teva armadura i les teves armes a lluitar contra l'enemic. Com a món, per viure-hi, m'atrau molt,
sobretot si em toca una vida tranquil·la a la comarca. Per això, la Terra Mitjana és el número 4. En el número 3 trobem el Wizarding World de l'univers de Harry Potter. En certa manera, té coses en comú amb Pirates del Carib i Twilight, perquè també té una base molt real, el Regne Unit, escoles, ciutats, però aquí la diferència és que hi ha un món màgic paral·lel que conviu d'amagat amb el món dels muggles. A mi aquest univers m'encanta. Per què? Podries rebre una carta per anar a Hogwarts i aprendre màgia. Tant si ets fill de mags, com si tens sang mestissa o si vens d'una família muggle, tens una oportunitat de formar part d'aquest món. Hi ha escoles, botigues màgiques, esports com el Quidditch, criatures fantàstiques, però també hi ha el costat fosc. Mags tenebrosos, criatures perilloses, un senyor molt dolent que no cal ni anomenar i un ministeri que no sempre fan les coses bé. Tot i això, com a lloc per viure-hi, em sembla genial poder anar a classe de màgia, viure a un castell com Hogwarts, visitar Hogsmeade. És una fantasia molt potent. Per això, sens dubte, el Wizarding World és el número 3. En el número 2 hi ha el regne d'Equestria de My Little Pony. A veure, calma i molta calma. Algun dia us juro i us perjuro que penjaré un vídeo explicant per què My Little Pony té tanta presència en el meu canal. Equestria és un univers de màgia, amistat i fantasia on conviuen diferents tipus de ponis i criatures. Unicorns, pegasus, ponis terrestres i també éssers més poderosos com els alicorns, que són un híbrid de tot. El que m'agrada d'aquest món és que, en general, tot gira al voltant de l'amistat, la cooperació i l'aprendre lliçons de vida. Hi ha conflictes i dolents, sí, però gairebé sempre resolen amb diàleg, coratge i l'unió entre personatges. Sovint, a més, hi ha un grup d'heroïnes que surten a salvar el món quan hi ha una amenaça molt gran, mentre la resta de la població pot continuar fent la seva vida relativament normal. És un lloc lluminós, colorit, positiu, on m'imagino vivint força tranquil i feliç. Per això, Equestria es queda en un merescudíssim número 2 i, finalment, arribem al número 1, on trobem el regne de Lyones de The Seven Deadly Sins. Aquest món combina molts elements que m'agraden. Hi viuen humans, criatures fantàstiques, mags, gegants, fades, éssers celestials, dimonis. Té un ambient de fantasia medieval amb pobles, tavernes, castells, ordres de cavallers i molta màgia. I, com passa a molts d'aquests mons, hi ha una gran amenaça maligna que posa en perill l'equilibri. La diferència és que aquí saps que hi ha un grup de personatges molt poderosos, els Seven Deadly Sins, que sempre acaben intervenint quan les coses es posen realment lletges. Això no vol dir que la resta ens quedem de braços plegats. Tant si ets humà com si ets gegant, fada, celestial o dimoni, hi ha espai per lluitar, créixer i tenir el teu paper en aquest món. A mi, m'encantaria viure en un regne com aquest. Poder treballar en una taverna, formar part d'un grup de cavallers, aprendre màgia. I sí, per què no? Defensar el dret a parelles entre espècies diferents, imaginar-me un humà corrent complint la vida amb una guerrera geganta espectacular. Per tot això, el regne de Lyones és per mi el millor món de fantasia on viure, i ocupa el número 1 en el rànquing. Després de fer aquesta repassada per tots aquests regnes fantàstics, en quin d'ells viuríeu sense dubtar-ho? I en quin no hi viuríeu ni per tot l'or del món? I us llenço una idea per un futur vídeo. Si aquests regnes s'enfrontessin entre ells, quin creieu que guanyaria? Us agradaria un vídeo on comparés aquests mons en una mena de torneig per veure quin univers és el més poderós? Doncs si aquesta idea us sembla interessant, és la segona part d'aquest vídeo, on el podreu veure d'aquí uns dies. Com sempre, comenteu les vostres opinions, deixeu un m'agrada si us ha agradat el vídeo i subscriviu-vos al canal per més contingut de cinema, sèries d'animació i videojocs. Moltes gràcies per ser aquí, per seguir el canal i per la paciència després d'aquest temps sense vídeos. Ens veiem en el proper vídeo. Fins aviat!